d'aquí 2 dies anem d'excursió, al castell de Mediona. I encara no hem trobat la ruta, Sí, agafem pel camí de Cal Vilarrasa per la carretera amunt i ja hi som. I jo penso que també podríem passar pel camí de la Riera, passant per Santa Anna i tot aquell camí que és molt verd, molt maco, i inclús farem més via, També. Seria una altra possibilitat. Jo no puc opinar. No sóc d'aquí i no conec. Bé, mireu, tots els camins porten a Roma. Sí, i qui no s'atura arriba lluny, Per altra banda, quan més serem, més riurem. Això. I tant, però pensa que moltes vegades, després de les rialles, venen les ploralles. Ai, Rosa Maria, però millor no, perquè és que tothom sap que qui no plora no mama. Sí, però tots els caps tenen cabell i no tots tenen cervell. Vaja. Però tranquil·les, que la primavera la sang altera. I tant que sí. Però penseu que estem al mes de març, que diu, març, marçot, mata la vella a la vora del foc. I a la jove s'hi pot. Hola, Rosa Maria!